Trobar pel·lícules d'estrena en valencià a les sales de cine comercials és pràcticament impossible i per aquest motiu Escola Valenciana promou fins dijous que ve la Festa pel Cinema en Valencià, que ha programat 40 projeccions en diferents sales d'una vintena de localitats. Una iniciativa que compta amb el suport de diferents entitats, entre d'altres d'Apunt Mèdia. És un omelet. La pel·lícula belga Ocells de Pas sobre la necessitat de llibertat i autonomia de xiquets i xiquetes és una de les propostes de la Festa pel Cinema en Valencià. A més de la sala de la Filmoteca a València, 20 espais de tot el país projecten 40 pel·lícules en valencià per a visibilitzar la dificultat de trobar cintes en llengua pròpia a les sales comercials. Podem assistir a teatre en valencià, podem agafar llibres en valencià, però anar a una sala a veure cinema en valencià este cap de setmana, en ningú lloc del territori hi ha programació en valencià, sinó que no fem esta festa del cinema. Aleshores, el que volem és reivindicar que cal programar cinema en valencià. Cinema d'animació adreçat a públic infantil amb pel·lícules com ara El vent entre les canyes o La increïble història de la pera gegant. Ha sortit d'aquella llavor tan petita? Però també n'hi ha d'altres gèneres com el programa documental Valentes d'Apunt, dedicat a la figura del maqui de Vallibona conegut com la Pastora. Si tu preguntes a qualsevol persona per algun guerriller, algun maqui, te respondrà amb el nom de la Pastora. Escola Valenciana promou esta iniciativa que vol omplir sales de cine i auditoris per a reivindicar una major oferta de cine d'estrena en valencià.